Hola, què tal, nens i nenes? Com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxell ja tornem a ser aquí per explicar-vos un altre conte. I abans de començar el conte, què feu? Doncs sí, ja ho sabeu molt bé. Obrirem una espelma que ens faci companyia. Vosaltres a casa també podeu fer el mateix. I qui ens falta? El nostre amic en Perot. Vinga, Perot, que estàs per aquí mig adormit. Saluda els nens i nenes que ja t'esperen. Hola, bon dia a tothom. Hola, nens i nenes, com esteu? Saluda. Li cantem la seva cançó perquè estigui ben content? Vinga, va, a la 1, a les 2 i a les 3. Perot l'escavallat, la nostra titella, la nostra titella. Perot l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, visca Perot. Ja està content. I ara, quin conte us explicarem avui? Doncs mireu, avui us explicarem un conte monstruós. Quin conte serà? Mireu, avui explicarem allà on viuen els monstres. Sí, us heu parat a pensar mai on viuen tots els monstres haguts i per haver? Doncs hi ha un lloc on viuen els monstres i avui ho descobrirem. Allà on viuen els monstres és un conte amb text i il·lustracions de Maurice Sendak i de l'editorial Calandraca. Mireu-lo, aquí el tenim. I prepareu-vos, nens i nenes, escolteu bé, que la història comença amb aquests monstres terribles. Mireu, una nit, en Max es va disfressar de llop i va fer moltes trapelleries. Una d'elles va ser clavar un clau ben i ben fort amb un martell fins quasi bé destrossar la paret del menjador de casa seva. Això per començar. Llavors va continuar perseguint el seu pobre grosset i cridant amb una forquilla tot darrere: «Et menjaré! Et menjaré!» I el gosset corrint, aterrit per tota la casa. La seva mare li va dir des de la cuina: «Monstre!» I en Max va contestar: «Et menjaré!» De manera que la seva mare el va enviar a dormir a l'habitació sense sopar. I així ho va fer en Max. Aquella mateixa nit, curiosament, a l'habitació d'en Max hi va començar a aparèixer un gran bosc. En Max s'ho mirava amb els ulls ben grans, empadalit. Un bosc que va començar a créixer, fer-se ben gran i ben frondós. Va créixer de tal manera que fins i tot del sostre en penjaven heures i les parets es van convertir en tot un món que va començar a envoltar en Max. I un oceà va aparèixer amb un vaixell per ell tot sol i en Max va començar a navegar-hi durant dies i dies i més dies, enmig de les tempestes i en companyia dels dofins i tots els peixos del mar. Va navegar setmanes i setmanes, gairebé
durant un any sencer, fins a arribar allà on viuen els monstres. I sabeu què l'esperava? Un monstre que fumejava i treia foc pels queixals. I quan en Max va arribar per fi al lloc on viuen els monstres, aquests van bramar amb les seves veuasses terribles i van fer cruixir les seves dents terribles i van fer girar els seus ulls terribles i van mostrar les seves terribles urpes. Fins que en Max, amb un crit, va dir «Ja n'hi ha prou!» i els va amansir amb un truc de màgia, que això en Max en sabia molt. Mirant-los al fons dels seus ulls grocs sense ni tan sols parpellejar, i els monstres es van espantar molt i li van dir que ell era el més monstruós de tots. I el van aclamar com a rei de tots els monstres. I ara va cridar en Max que comenci la festa. I així és que els monstres no van tenir cap més remei que obeir al rei dels monstres. I així és com va començar la festa salvatge sota la llum de la lluna. Els monstres es van enfilar, van saltar i van fer rotllanes tota la nit. Van gaudir de valent, sempre sota l'atenta mirada del rei dels monstres. Mireu-los. I en Max va ser l'amfitrió. Tota la nit, tots els monstres van estar sota les seves ordres. Una festa, una festassa, que va allargar-se durant hores i hores, fins que les forces van començar a minvar. El rei dels monstres ja no tenia ganes de manar a ningú. Els monstres ja no tenien ganes de fer res. I així és que de la festa només en van quedar les escorrialles. «Ara pareu», va dir en Max, i va enviar els monstres a dormir al llit sense sopar. I en Max, el rei dels monstres, es va sentir sol i va desitjar estar amb algú que se l'estimés més que cap altra cosa en el món, mentre tots els monstres s'anaven dormint al seu costat. Aleshores, de l'altre costat del món li va arribar una oloreta deliciosa, una oloreta que ell coneixia molt bé, i ja no va voler estar més amb els monstres, ni va voler ser més el rei d'on viuen els monstres. Però els monstres li suplicaven sisplau, Max, no marxis, no te'n vagis, que et menjarem, que t'estimem molt. I en Max va dir no. Els monstres van bramar amb les seves veuasses terribles, van fer cruixir les seves dents terribles i van fer girar els seus ulls terribles
i van mostrar les seves terribles urpes. Però en Max va pujar en el vaixell i els hi va dir senzillament: adéu, adéu a tots, i va desaparèixer al mig del mar. I de nou, al damunt del seu vaixell, va navegar gairebé un any sencer, setmanes i setmanes, durant dies i dies, enmig de jornades de sol inacabables, enmig de tempestes, enmig d'immenses onades que dificultaven el seu viatge. Però en Max va avançar fins a arribar a la seva habitació de nit, on va trobar el sopar que l'estava esperant. I vet aquí un gat, vet aquí un gos. Aquest conte dels monstres ja s'ha fos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat. Allà on viuen els monstres ja s'ha acabat. Un conte de text i il·lustracions de Maurice Sendak i de l'editorial Calandraca. Esperem que aquest conte monstruós us hagi agradat. I ara què farem? Va, preparats, que bufarem l'espelma a la 1, a les 2 i a les 3. Vinga, adeu-siau, cuideu-vos molt, fins la propera.